El coronavirus és un grup de virus que ja existeixen des de fa molt temps a la natura. Provoquen refredats, també aquí a Catalunya, des de fa molt temps. Aquest és un de nou, similar d'alguna manera a altres que també van provocar epidèmies, i la seva diferència és que fins ara no l'havien detectat, segurament ha fet un salt des dels animals a les persones, i a partir d'aquí es transmet de forma molt fàcil de persona a persona, causant fonamentalment, igual que els altres coronavirus, problemes respiratoris. En aquests moments és difícil preveure com es pot comportar un virus així. Sabem per les experiències que hi ha arreu del món que un cop entra en un territori, a partir dels casos importats, s'han de fer tots els esforços perquè aquests casos importats siguin els més limitats possibles. Això és el que anomenem fase de contenció, que és la que estem avui a Catalunya. Detectar, aïllar i tractar tots aquells casos que puguem. A partir d'un moment determinat, si la circulació del virus és molt més important, aleshores hi ha altres fases en les quals el més important és tractar el millor possible tots els malalts, protegir el personal sanitari i mantenir totes les mesures per intentar reduir la transmissió. La mesura més important per reduir la transmissió és el rentat de mans. Aquesta és la més bàsica, la que sempre serveix. I a partir d'aquí hi ha moltes altres mesures que, si cal, es aniran prenent amb proporcionalitat, amb lògica i sempre respectant els drets de les persones. La malaltia per Covid-19 avui sabem que en un 80% dels casos es comporta com una malaltia lleu, pràcticament podríem dir com un refredat o una petita grip. En un 18% dels casos es comporta ja d'una forma més greu com una pneumònia i en un 3-5% dels casos aquesta pot arribar a ser molt greu. Tothom pot desenvolupar formes greus, però ara per ara la immensa majoria de les formes greus depenen de l'edat, són més freqüents en persones de més de 60 anys d'edat, per tant aquest és un factor de risc. L'altre factor de risc és patir malalties pulmonars, malaltia pulmonar obstructiva crònica, altres, i després qualsevol malaltia que baixa la immunitat davant de les infeccions, diabetes, insuficiència renal, trasplantament, etc. No tothom compleix aquests factors de risc, però la immensa majoria dels casos greus es donen en aquest tipus de població. No hi ha, a hores d'ara, un tractament específic per aturar aquest Covid-19. S'estan utilitzant diferents medicaments, alguns antivirals, altres d'altre tipus, que de moment, en casos anecdòtics, sembla que podrien ajudar a controlar determinats tipus de malaltia. Avui per avui no tenim encara l'evidència per recomanar si s'utilitza un o l'altre i s'estan treballant en aquesta línia. El tractament és, doncs, majoritàriament simptomàtic, lleu, o simptomàtic amb suport vital avançat a les UCIs, si fos necessari. Per altra banda, tampoc disposem de vacuna. Hi ha molts dubtes al respecte de la immunitat d'aquesta malaltia. Fins que no es resolguin, no podrem saber si una hipotètica vacuna es podrà arribar a tenir i primer s'haurà de demostrar que és segura, per tant, que no provoca més danys dels que pretén evitar, i segona, que realment és eficaç. Amb les millors de les previsions, segur que aquesta temporada no disposem de vacuna, probablement estem a 12-18 mesos de tenir-ne, tant de bo en tinguéssim alguna.